Volia veure'm com ara, o sigui que considero que tinc molta sort perquè he aconseguit fer allò que ja volia des de petit, no? Des de sempre ho he tingut molt clar, perquè el meu avi era il·lustrador i llavors jo vaig créixer veient com, bueno, les pintures que ell feia, les il·lustracions, tot. Jo anava sempre cada setmana a casa seva a dinar. Llavors, doncs, estava rodejat sempre, no?, de pintures, de pinzells, de llapisos, de dibuix. I llavors, doncs, era una cosa que ja em cridava molt l'atenció des de petit i jo dibuixava moltíssim, sempre. Bueno, en realitat, tots els nens, no?, quan són petits dibuixen, en el col·le estan dibuixant i tal, el que passa és que la majoria ho deixa i alguns continuem. Bueno, ha fet que pugui treballar millor des de que he començat a fer-ne, ho he notat molt. La meva és una feina molt estàtica, que et passes aquí moltes hores cada dia. A més, jo que tinc com el mal hàbit d'estar encorbat endavant mentre treballo, amb una postura que no seria la més bona. Intento corregir, però no et dones compte, de sobte veus que portes un bon rato ja posat com no toca, i això causa problemes d'esquena, a vegades problemes de muñeca, d'estar tantes hores allà matxacant. I, bueno, no només sóc jo, la majoria de dibuixants amb els que parles i tal, tots tenen problemes d'esquena o cervicals, o és una cosa molt comú. Al final em vaig donar compte de que, bueno, que tot i no tenir molt temps, perquè al principi penses, bueno, no tindré molt temps per fer esport tampoc, perquè tinc molta feina, però en realitat, si t'ho proposes, sempre et pots trobar un forat i tal, i val molt la pena. Llavors em vaig apuntar a fer natació, perquè una cosa que pensava que em podria agradar més, que potser estava fent peses o coses així, que m'avorreix més, no sóc tant d'això, i realment ho vaig provar. I bueno, vaig tres cops a la setmana, ja farà un any, i ha canviat tot. Jo abans havia d'anar constantment al fisio, que em fes massatges per descarregar i tal, ara pràcticament no hi haig d'anar mai perquè em sento més fort, et sents molt millor, i a més també hi ha un factor mental i psicològic que és vital, que es trobaran pedres en el camí, tots ens les hem trobat, es trobaran gent que els desanimaran, no els hi facin cas, si ells tenen una il·lusió, que la persegueixin, i la vida ja s'encarregarà de posar les coses al seu lloc. Però que li fiquin ganes, sobretot, perquè qualsevol cosa, si la fiques amb ganes i il·lusió, doncs et sortirà molt millor, segur. Doncs aquí tenim un dibuix d'un Batman que us acabo de fer amb molt d'afecte per tots els nens i nenes del Consell. I bueno, us desitjo a tots molta sort i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Oh, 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 oh. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. Casa nostra, llet nostra.